Assessoria de Serveis Jurídics, Llucia Guiteres, SL, patrocina aquest programa. Sembla si fas un parèntesi i t'agafes uns dies de relax. Et proposem l'Avenc, una masia en plena natura al Collsacabra, al terme de Tavertet. T'oferim allotjament rural, suïts amb encant, casetes per descansar amb família o amics. Disposem d'una piscina coberta, cafeteria, jardí interior, sala polivalent, dues aules, una cuina per càterings i tot de sorpreses que t'ofereix el paisatge. Vine a l'Avenc, regala l'Avenc, consulta a la nostra web els ecopaquets que t'oferim. L'Avenc, ideal per carregar-te d'energia. Entra a la nostra web i descobreix més coses sobre nosaltres. Vegetàlia et convida a alimentar-te d'una manera natural i saludable. Perquè som el que mengem, Vegetàlia t'ofereix més de 1.000 productes d'alimentació ecològica. I és que una bona alimentació és la base per viure en plenitud. Ara més que mai, l'equilibri i el benestar són a les teves mans. Tens a sopar! Des de 1986, Vegetàlia és empresa pionera al sector ecològic, elaborant i distribuint els aliments naturals i biològics de la millor qualitat. A la seu de Vegetàlia, al Mas Montserrat de Castellcí, en plena natura, conreem i produïm productes que provenen de la terra perquè arribin a les vostres llars amb totes les garanties. A Vegetàlia, no només ens esforcem per oferir-te la millor qualitat, sinó també per ser molt a prop teu. Podeu trobar els nostres productes en una amplíssima xarxa de botigues arreu de Catalunya. Seitan, tofu, tempe i tot el que necessites per una bona alimentació ecològica. Vegetàlia. Compromesos amb la natura, la salut i el benestar. Vegetàlia. Compromesos amb tu. En els últims anys, el tema de la vacunació està generant un profund debat al nostre país. Cada dia apareixen més grups antivacunació que consideren que les vacunes no només no són necessàries, sinó que són perjudicials. Quins beneficis i perjudicis poden produir les vacunes? Sota quins criteris es programen els calendaris vacunals? Hi ha alternatives a les vacunes? Avui, de tot això en parlarem amb el doctor Àngel Roig, metge de família, especialista en endocrinologia. Va exercir 15 anys com a metge de família i 2 anys com a endocrinòleg a l'ambulatori de Vic i va ser fundador de l'àrea bàsica de Santa Eugènia de Berga. El doctor Roig ja fa 23 anys que utilitza l'homeopatia amb èxit a les seves consultes i durant 10 anys va ser president de la secció d'homeopatia del Col·legi de Metges de Barcelona. Hola, molt benvinguts a una nova edició d'Invitació a Viure. Avui tenim amb nosaltres un personatge habitual i molt estimat pels nostres televidents, que és el doctor... Espero que així sigui. No és veritat, que és el doctor Àngel Roig. No tenim entre nosaltres avui el director del programa, en Sergi Pérez, i des d'aquí li enviam una salutació ben cordial. Doctor, avui el títol del programa són les vacunes, un tema que pot ser controvertit. Em fa molta il·lusió fer aquesta entrevista, perquè és un tema que considero que ja molt a discutir, no? Per començar, li haig de demanar què és una vacuna. Bé,
Jo abans de contestar vull dir que sóc conscient de que estic davant d'un tema molt complicat, que genera molta controvèrsia entre la classe mèdica, que inclús hi ha amenaces del Col·legi de Metges que els que vagin contra les vacunes igual els hi poden treure el títol i coses d'aquestes. Bueno, la col·legiació, el títol no. Títol no. La col·legiació... Però és igual, això a mi no em fa por, no és el tema de la por, sinó que hem de ser... Justament, doctor, vostè de poruc no té res. No, no. El que sí que entenc que és un tema delicat i m'agradaria que els que ho escoltin, escoltin bé. Que el que dic serà el que diré, no el que voldran que digui, que no diré. Bé, primer, una vacuna és una substància creada a partir de productes bacterians, vírics o bé al·lergens, bàsicament. Hi ha tres tipus de vacuna. Al·lergens? Al·lergens, coses que provoquen al·lèrgia. Que aquestes no són tan freqüents i les més freqüents són les que estan fabricades de matèries víriques i bacterianes. Hi ha diferents tipus, de virus actius, de virus esmorteïts, de bacteris morts, de bacteris no sé què. En fi, això ja no és un... no fem una cosa sobre vacunes, sinó conceptes. Llavors, aquestes substàncies s'injecten habitualment, algunes prenen per via oral, s'injecten via subcutània, amb la idea de que el nostre sistema immunitari fabriqui uns anticossos contra aquells gèrmens, bàsicament parlem de gèrmens, també al·lergens, que se suposa que en algun moment donat ens faran una malaltia. Les vacunes funcionen per una llei natural, hi ha com tres lleis dels medicaments, la llei dels contraris, que és la del medicament químic, les coses contràries frenen el contrari, antiinflamatoris, antibiòtics, ja n'hem parlat en algun altre programa. Sí, veritat. Hi hauria la llei dels similars, que és la homeopatia, i després hi ha la llei d'identitat, llei d'identitat. Què passa? Quan donem una informació a l'organisme sobre una determinada substància, l'organisme pren nota d'aquesta informació i, segons com administrem aquesta informació, farà una cosa o una altra. En el cas de les vacunes, com el que posem són antígens de determinades bactèries i virus... Antígens, què són? L'antígen seria aquella substància que genera la reacció que genera un anticòs. D'acord. L'antígen és la substància que provoca... L'anticòs. L'anticòs. Aleshores, el cos, al rebre aquesta informació, posa en marxa el sistema immunitari i fabrica anticossos contra aquests virus i aquests bacteris. Per tant, una vacuna és una substància que generarà un... I en el cas de les vacunes al·lergèniques, no és tant això, sinó que el que fa és com identificar l'al·lergè perquè quan vingui el cos no tingui una reacció tan gran. Ja vam parlar de les al·lèrgies al seu moment, sí, i tornem, sí, a parlar, sí, avui. És veritat. Per tant, la vacuna queda clar. D'acord? O sigui, ja sabem el que és una vacuna i quina norma, que després això ens servirà per quan parlem de les alternatives, aquesta llei d'identitat. Molt bé. D'acord? Ha quedat clar que juguem amb tres conceptes, el de contraris, el de similars i el d'identitat. Exacte. Quins efectes pot tenir una vacuna sobre l'organisme? Aviam, l'efecte desitjable, en aquest cas, seria que es fabriquin uns clons d'anticossos específics per cada virus i bacteri que es col·loca allà. El problema és que la vacuna excita d'una manera excessiva el sistema immunitari i aleshores fa que estem, i això ja vam parlar en l'època de les al·lèrgies i de les malalties autoimmunes, estem davant d'un procés en aquest moment en què els sistemes immunitaris de les persones estan molt sobreexcitats. Fabriquen anticossos de malalties que no ha patit la persona, són malalties virtuals, clar. Si a un nen li posem un virus del sarampió, fabricarà anticossos contra el sarampió sense haver patit el sarampió, o la rubeola, o el tètanus, o el que sigui. I per tant, sobreexcitem. Penseu que un nen, per exemple, ja parlem dels nens, perquè els adults també, pot rebre fins a 30 impulsos diferents, o alguns són repetits, en 2 anys. O sigui, que el seu cos rep 30 informacions diferents. 30 vacunes. 30 vacunes. Sí. Clar, això torna boig a qualsevol sistema immunitari. Aleshores, també hi ha la vacuna de la grip, per exemple, hi ha les vacunes, ja parlarem més endavant. Sí, perquè la de la grip, aquesta última, se les ha portat. Però bé, ja en parlarem. Per tant, el que fa és el sistema, diríem, desitjable seria aquest. L'indesitjable. L'indesitjable serien
el que he dit primer, la hiperexcitació d'un sistema immunitari que a cops es torna boig, el posar en marxa determinats mecanismes, sobretot de tipus al·lèrgic o autoimmune, que possiblement, si no fos per les vacunes, seria per una altra cosa, es posaria en marxa al llarg de la vida, però que les vacunes ho poden posar en marxa abans de temps. Però m'està dient que el propi sistema immunitari, de forma natural, segurament es posaria en marxa creant aquests anticossos. No, que la malaltia es posaria en marxa en un altre moment per una altra causa que no fos. Aviam, la vacuna no és la causa de que hi hagin malalties autoimmunes. D'acord. Però sí que pot ser el desencadenant de situacions autoimmunes. Per exemple, no fa gaire, va sortir a la televisió una nota, quan vam parlar de colitis ulcerosa, la vaig dir, que els nens, ara hi ha el triple de colitis ulcerosa amb nens que fa 10 anys, o que fa 15 anys. I aleshores, les causes que donaven, que si l'alimentació, que si els antibiòtics, però no van dir res de les vacunes. Però sabem que la colitis ulcerosa és una malaltia autoimmune, com ho és l'al·lèrgia, com ho és l'artritis, com ho són totes aquestes. I és una malaltia que es vacuna. No. El que passa és que la vacuna pot desenvolupar o pot desvetllar... Perdoni, una... no m'he expressat bé. Sí. No és una malaltia que es vacuni. És una vacuna que es dona habitualment als nens. No, la colitis ulcerosa no és una malaltia infecciosa. Val. És una malaltia autoimmune, com l'artritis, tampoc vacunem contra l'artritis. D'acord. El que passa que el que no han observat és si la gran quantitat de vacunes que donen als nens i aquesta hiperexcitació del sistema immunitari pot desencadenar. Ja vaig dir un dia, quan parlàvem de salut i malaltia, que les malalties tenen una causa, tenen uns desencadenants i tenen coses que les agreugen o les milloren. La causa sempre és el terreny de l'individu, per això no tots els nens que són vacunats tenen problemes autoimmunes, perquè n'hi ha que són més sensibles i altres que no ho són. Després hi ha desencadenants. En aquest cas, la vacuna es pot declarar com a desencadenant d'alguns processos. Com el de la colitis ulcerosa. Com el de la colitis ulcerosa o com la de les al·lèrgies que n'havíem parlat, que avui en dia hi ha tants nens amb al·lèrgies, cosa que fa 20 anys no hi eren. Jo que feia metge de poble, nens amb asma, el poble en tenia un. El mateix poble i basar amb la mateixa població i n'hi ha 50. Per què? Doncs perquè estan hiperimmunitzats. Llavors aquest sistema immunitari es dedica a fabricar anticossos, que al final fabrica anticossos contra el propi individu. És com una bogeria, perquè no hi ha cap estudi fet sobre l'incidència de les vacunes en el sistema immunitari dels nens. Jo penso que no el fan perquè si ho fessin deixarien de posar vacunes, o almenys d'aquesta manera indiscriminada. Sí que la vacuna pot tenir uns interessos especials en determinades situacions crítiques, com per exemple pot passar amb la malària en el Tercer Món, com pot passar si es aconsegueix la de la sida a l'Àfrica. Però vull recordar que lluitar contra aquestes malalties no és generar salut. Vull recordar que la salut és aquell estat d'equilibri físic, psíquic, social i emocional que vam parlar. I posar vacunes als nens de l'Àfrica que passen gana, que van descalços amb el cul en l'aire, que tenen guerres al voltant, això no genera salut. El que pot generar és que no hi hagi tanta malària, però després igual surten altres coses, vés a saber. Però sí que en el cas de la malària i si descobríssim... La pòlio, per exemple, el Tercer Món, penso que pot ser... O descobríssim la de la sida, sí que aquestes les recomanaria, o no? En aquest punt sí, perquè la malaltia és molt més greu que la conseqüència... Els possibles prejudicis. És com passava amb la verola. La vacuna de la verola es va deixar de donar perquè va arribar un moment que feia 50 anys que no hi havia cap cas de verola i la vacuna era molt, molt agressiva i va arribar un moment que matava més la vacuna que la verola. Van dir que gràcies a la vacuna s'havia erradicat la verola. Això no és veritat perquè no es va vacunar els 5.000 milions de persones que hi havia a la Terra, sinó que va mutar el virus i la vacuna, o sigui, la malaltia ha desaparegut. Una pregunta molt personal. Però clar, la verola era una malaltia tan greu que quan hi havia casos de verola valia la pena vacunar per si de cas. Una pregunta molt personal i vostè contesti com bonament vulgui. Què haig de fer amb el meu fill? El vacuno? El que tu creguis. No. M'escapa per la tangent, eh? No m'escapo per la tangent. Mira, jo tracto molts nens amb homeopatia. Jo sempre recomano als pares, els explico el que estic explicant aquí, no els explico gaire cosa més, els explico pros i contres de les vacunes,
Llavors em diuen, no, si ja pensava no vacunar el nen, vale, perfecte. I altres em diuen, no, és que jo el vull vacunar. Vale, ens vacunen. I jo segueixo tractant el nen igual, inclús els hi dono les boletes perquè els efectes secundaris de la vacuna en el seu cos no siguin tan importants. Però jo, home, el que més respecto de tothom és la llibertat. Per tant, jo no et puc recomanar el que tu has de fer amb el teu fill. Jo puc saber el que jo faria amb el meu fill. Que vol traspassar-te la responsabilitat. Clar, cadascú ha d'assumir la seva i la seva llibertat de decidir. Doncs Àngel, Àngel, ens hauries de dir una cosa. Digue'm. Ens hauries d'explicar quins beneficis i perjudicis produeixen les vacunes. Així potser podem prendre una decisió. Sí, el benefici seria que protegeixen l'organisme contra determinades malalties, bàsicament infeccioses. Però això, vista quan vam parlar de salut i malaltia, vull recordar als oients que em van escoltar, i si no els que m'escoltin ara, que la malaltia és un efecte. Per tant, lluitar contra la malaltia no és resoldre el problema, és el que et deia de la malària a l'Àfrica. Vacunar els nens de la malària possiblement evitarà que molts tinguin malària, però no millora la seva salut, perquè no estan en un equilibri ni físic, ni emocional, ni mental, ni de cap manera. De cap manera. Per tant, allò és una societat malalta per principi, la nostra està malalta per altres coses. No per malària, un altre dia parlarem de les malalties socials i de la delinqüència i de la... i de la drogadicció i de les discoteques. Ja estaria bé, ja. Sí, algun dia en parlarem d'això, de la salut pública. Aleshores, sí que té aquest benefici, però si partim de del principi, que jo crec fermament, que els gèrmens no són els que causen les malalties, aleshores, vacunar, per mi, no tindria cap interès. Què causa les malalties? El que causa les malalties és l'alteració del terreny. El gèrmen, la bactèria i el virus, són com una llavor. Penseu que jo, per exemple, abans d'acabar la carrera treballava en un laboratori de microbiologia i un dia fent cosetes vaig mirar-me la boca, aviam què hi tenia, i em vaig trobar uns gèrmens de la meningitis, que els porto a sobre. Llavors, l'altre dia, repassant això de les meningitis, diu, sí, és que hi ha els portadors de gèrmens, que... i per què s'agafen les... Ah, no sabem per què les agafen, però els portadors normalment no en tenen, de meningitis. Diu, home, si portem el bitxo no el tenim. Què passa? Oh, és que sembla que t'has immunitzat perquè ho me'l portes. Jo sé que els gèrmens no són els causants de la malaltia, i qui s'ho vulgui creure, s'ho cregui, qui no, només igual, és el que dèiem de la llibertat. Jo expreso el que crec que he d'expressar. Sí, sí, sí. Per tant, davant d'aquest concepte clar, per mi les vacunes no tenen interès. I quins són els causants de la malaltia? El causant de la malaltia és l'alteració del terreny que fa que un determinat germen en un determinat moment pugui créixer. S'activi. S'activi. Si jo agafo un germen i el tinc, una llavor i la tinc aquí sobre, d'aquí 2 anys estarà aquí sobre. O com les llavors d'aquell blat que van trobar les piràmides d'Egipte, que van estar 3.000 anys o 5.000 anys allà sota, i el dia que els van canviar de terreny, els van posar en un terreny fèrtil i van créixer. Què és el que havia canviat el terreny? Meravellós, no? Clar, la llavor no havia canviat. Per què quan hi ha una epidèmia de grip? Primer diuen que hi ha una epidèmia quan hi ha 160 casos cada 100.000 persones. Dic, home, tampoc són tants. És un 1%. I perquè, si els virus els tenim tots, perquè el virus, si en aquest cas, es contagia per la boca, perquè corren per l'aire, per què només agafen el 2, el 3 o 4% de la població? Doncs perquè tenen el terreny malament. Descriveixin, si és tan amable, aquest concepte de tenir el terreny malament. El terreny s'altera per problemes informàtics. Això, quan vaig parlar dels mecanismes de malaltir, si és clar, això ho hauríem d'anar repetint, perquè són conceptes complicats. Que val la pena reiterar. Això, nosaltres funcionem com un ordinador, i quan el nostre disc dur té alguna alteració informàtica, aquesta alteració es reflecteix, es somatitza en el cos. Dependrà de quina zona rep aquest impuls, que normalment és emocional, per un impacte concret, o per impactes de llarga durada, o per una forma de vida, per el que sigui, i cadascú el seu. Sí, sí. El terreny es desestructura, i aleshores en aquest terreny desestructurat poden passar coses, entre altres, el que pot passar és que hi hagi una infecció, com pot haver-hi un tumor, com pot haver-hi un bony, com pot haver-hi una berruga, com pot haver-hi un eczema, com pot haver-hi el que sigui, una úlcera, dependrà de l'espai i dependrà de la qualitat d'aquesta pèrdua d'informació. Això és el que altera el terreny. I llavors, sobre això, pot desenvolupar-se, aviam, si una persona es punxa, pot ser que faci una cosa que se'n diu erisipela, que és una infecció sota la pell, de pus i tal.
Però quanta gent dels que es punxen tenen una erisipela? Molt pocs. Un cada 100.000. I dius, aquell per què al punxar-se? Oh, és que li ha entrat un germe. I els altres no? Hi havia el terreny abonat. Clar, el terreny estava preparat perquè aquell germe que ha entrat trobés un terreny abonat per desenvolupar-se. I els altres no, els altres ho tenen en equilibri i és com posar la llavor sobre la taula. No hi pots posar la llavor, no passarà res. Els criteris dels programes de vacunes són racionals? Com s'utilitzen? Jo he intentat averiguar-ho i puc dir que els criteris no tenen ni cap ni peus. O sigui, són criteris que han arribat a una conclusió, suposo, les associacions de pediatria, juntament amb l'OMS i tota aquesta gent, i han posat un calendari, i que cada vegada van posant més coses en el calendari. Abans només hi havia 5 o 6 vacunes, que es repetien algunes, ara n'hi ha 10, 12 o 15, no sé quantes, que es van repetint també. I llavors, abans el calendari era 3, 6, 9 mesos, les 3 primeres, ara són 2, 4, 6, perquè, no ho sé, és com el colesterol, abans estava normal a 250, ara és a 200, perquè, no ho sé, perquè suposo que així es prenen més pastilles, també es posen més vacunes. Vol dir que aquí no hi ha... Estic deduint o induint. Sí, sí, tens tota la raó. Saps la pregunta, no? Que hi ha un interès de les persones. És evident, és evident. És evident. Mira, només cal veure amb la vacuna... Sí, dues... Un convidat que se m'avança la pregunta. Parlaré de dues vacunes que són una vergonya per mi. La una va ser de la grip aviar i l'altra de la grip A, famosa. Sí. Que de la qual gripar no cal que expliqui jo res, perquè va sortir la monja de Montserrat, com es diu, ja ens sortirà, és que això són terribles, explicar-ho, que és molt més científica que jo, més racional. Ho sento, però ho sento. Bueno, ja sortirà. Ja sortirà. Tothom sap qui és. No? Sí. Penseu una cosa, la grip aviar no es transmet d'humans a humans. La Generalitat, en aquella època, la Marina Geli era la consellera, es va gastar 10 milions d'euros a comprar vacunes de la grip aviar, recomanada per l'OMS, que es van haver de llançar totes. Perquè a més no estaven ni provades, i a més no va calguer. I en canvi les farmàcies no cobren. Ah. I de la grip A, aquest ja no cal que en parli perquè se n'ha parlat molt. Són dues vacunes que ha quedat clar que això era un xollo, un xanxullo, o el que sigui, que s'inventa la malaltia, i després treuen la vacuna i així, qui treu els diners? Els laboratoris. Sí, sí, sí. Tenim clar que aquí una de les potències econòmiques del món són els laboratoris farmacèutics i químics, que tots fan el mateix, no? La química i la farmacèutica, i per això ens contaminen tots els camps de pesticides i tot això, que després a Dinamarca fa 30 anys van haver de deixar de tirar insecticides perquè estaven... la terra s'estava fent malbé, desapareixien els gèrmens de la terra i la terra necessita uns gèrmens. Estem matant a la nostra mare, no? Clar, estem matant la mare terra. És que no li tenim cap respecte. Cap respecte, en absolut. Jo he entès pel que ens ha dit fins ara que no totes les vacunes són igual d'importants, però m'agradaria que ens ho aclarís. No, aviam, hi ha dues malalties que la gent els fa pànic, i que inclús a França, per exemple, els pediatres homeòpates recomanen posar, que és la de la polio i la del tètanus. Polio i tètanus. Sí. També he de dir, en honor de la veritat, que la polio, quan es va començar a introduir la vacuna, la seva incidència era tan petita ja, perquè la polio és una malaltia de països subdesenvolupats. Subdesenvolupats, va. El qual aquí, als anys 50, 60, quan va començar a entrar la vacuna de la polio, havien millorat les condicions de vida, la gent no es fotien de gana, ni de fred, ni es mullaven quan plovia, i havia baixat tant, hi ha un llibre d'un amic meu, Juan Manuel Marín, que es titula Crítica al sistema de vacunes, són necessàries, i ell mostra, va anar a epidemiologia, a mostrar com la línia de la polio, en el moment que es va introduir la vacuna, pràcticament ja no n'hi havia de casos de polio. Però aquesta sí que... Però aquesta fa por a la gent perquè, esclar, pot deixar seqüeles per tota la vida. Molt importants. I el tètanus? I el tètanus, jo no l'he vist mai, fa 40 anys que soc metge, i el tètanus és una il·lusió. Però, esclar, també, si t'agafa el tètanus, pot ser... Jo l'únic cas de tètanus que vaig veure era quan tenia 24 anys, a l'Hospital de Sant Pau, quan jo acabava la carrera, un noi de la meva edat,
que havia tingut tètanos, però curiosament havia estat vacunat i havia pres gamma-globulines antitetàniques, no vam entendre ningú perquè en aquell moment havia agafat el tètanos, i es va morir, no del tètanos, sinó d'una infecció que havia agafat a la... Se li va fer una fístula amb un germen d'aquests de cures intensives, que no hi ha qui el mati perquè són resistents a tots els antibiòtics, va morir d'una sepsis d'això. Hem d'acabar aviat, eh? No, però encara hi ha una pregunta que l'hem de fer sense dubte. Dues en una. Si hi ha alternatives a les vacunes, i vostè què en pensa de les alternatives? Jo que faig homeopatia, hi ha una alternativa senzillíssima a les vacunes, que és donar vacunes homeopàtiques. Actualment, les lleis de l'Estat no permeten als laboratoris fabricar vacunes homeopàtiques. Però sí, feta la llei, feta la trampa, ho poden fer les farmàcies que fan medicaments homeopàtics. Perquè això es considera una fórmula magistral i els laboratoris no poden fer fórmules magistrals, sinó que són medicaments registrats, mentre que, i parlarem amb una farmàcia de Barcelona que es dediquen a fer això, i en tenen alguns, això se'n diu nosodes o isopatia, isos vol dir igual, i tenen la polio i el tètanos, i en tenen de fets perquè hi ha gent que en demana. Llavors pots donar un medicament dissolt a la 200 CH, o a la 30 CH, 30 vegades dissolt de 1 a 100, que de la polio només queda el nom ja. Però sí, i aquí vinc a la llei del principi, actuen per la llei d'identitat. Aporten una informació a l'organisme del nen, o de qui sigui, aporten una informació que quan, si hi ha possibilitat de que el terreny s'alteri, el cos estarà preparat per evitar que aquell germen, aquell virus, actuï de forma patològica en ell. I això, evidentment, no genera cap efecte secundari. Hi ha altres efectes de les vacunes que tenen que veure amb el mercuri que porten, que tenen que veure amb la seva composició, moltes coses, però no tenim temps de... Però em sembla que més o menys ha quedat clar la història de les vacunes. No, jo crec que sí, que per l'espectador, almenys per mi, que sempre intento situar-me en el lloc de l'espectador, ha quedat molt clar. Vull acabar dient. Digui. Els pares amb els fills que facin el que vulguin. Però que s'informin. Que s'informin perquè les vacunes no són innocues, això està clar, i depèn de la sensibilitat de cadascú i farà un efecte. Igual hi ha algun nen que no li fa cap efecte aparent. Però hi ha nens que hi han patit molt gràcies a les vacunes. De totes maneres, em sembla que quan es produeix el programa ja surt el consultori on visita el doctor Àngel Roig, però si vols sí. Ho pots dir, em sembla que es diu... No, Tau Ecosalut, sí, ja surt allà, ja surt. Ja surt, eh? Sí. Si algú vol informació, jo tant faig algunes xerrades sobre això també, eh? D'acord. Bé, doctor, moltes gràcies altre cop. Se'ns fa curt el programa, se'ns fa curt. Se'ns fa curt. Hem d'allargar-lo una mica. Però, bueno, és millor curt i bo, no? Perquè són temes també una mica densos i potser... No, potser en algun altre moment en tornarem a parlar, agafant un aspecte més concret, etc. Moltes gràcies d'haver vingut. Gràcies a vosaltres per haver-me invitat. Per la vostra il·lustració, per la teva il·lustració. I a tots vosaltres, dir-vos que el programa encara no acaba aquí, ens queden les píndoles de coneixement i la frase final. I bé, si així ho voleu, la setmana que ve ens tornarem a veure. Adéu-siau i que sigueu feliços. En el millor dels casos, les vacunes protegeixen l'organisme contra determinades malalties. Les vacunes poden ser el desencadenant d'alguns processos patològics. No hi ha estudis seriosos fets sobre la incidència de les vacunes en el sistema immunitari dels nens. Una alternativa a les vacunes convencionals són les vacunes homeopàtiques.
La llibertat significa responsabilitat. Vegetàlia et convida a alimentar-te d'una manera natural i saludable. Perquè som el que mengem, Vegetàlia t'ofereix més de 1.000 productes d'alimentació ecològica. I és que una bona alimentació és la base per viure en plenitud. Ara més que mai, l'equilibri i el benestar són a les teves mans. Temps de sopar! Des de 1986, Vegetàlia és empresa pionera al sector ecològic, elaborant i distribuint els aliments naturals i biològics de la millor qualitat. A la seu de Vegetàlia, al Mas Montserrat de Castellcí, en plena natura, conreem i produïm productes que provenen de la terra perquè arribin a les vostres llars amb totes les garanties. A Vegetàlia no només ens esforcem per oferir-te la millor qualitat, sinó també per ser molt a prop teu. Podeu trobar els nostres productes en una amplíssima xarxa de botigues arreu de Catalunya. Seitan, tofu, tempe i tot el que necessites per una bona alimentació ecològica. Vegetàlia, compromesos amb la natura, la salut i el benestar. Vegetàlia, compromesos amb tu. Et sembla si fas un parèntesi i t'agafes uns dies de relax? Et proposem l'Avenc, una masia en plena natura al Coll Sa Cabra, al terme de Tavertet. T'oferim allotjament rural, suites amb encant, casetes per descansar amb família o amics. Disposem d'una piscina coberta, cafeteria, jardí interior, sala polivalent, dues aules, una cuina per càterings i tot de sorpreses que t'ofereix el paisatge. Vine a l'Avenc, regala l'Avenc. Consulta a la nostra web els ecopaquets que t'oferim. L'Avenc, ideal per carregar-te d'energia. Entra a la nostra web i descobreix més coses sobre nosaltres. Assessoria de Serveis Jurídics, Llucià Guiteres, SL, ha patrocinat aquest programa.